Doncs mira, la veritat és que és una sintonia que és la primera volta que faig un encàrrec d'aquestes característiques, no? Que me diuen un poc què és el que volen transmetre en la campanya i jo ho plasme en una melodia o en una lletra que després és la cançó que sou. De fet, jo no canto la cançó, sinó que tenint en compte que anava a ser una campanya en femení, doncs vam triar la veu de Núria Pallarès, que és una cantant de Castelló, i em digueren, ha de ser una campanya, ha de ser un eslògan, una campanya, tota la imatge que anem a donar. Volem que tingui una miqueta d'esperança, que sigui alegre, perquè tenint en compte la situació tan fosca, tan complicada, no tan dramàtica, amb tant d'atur, gent desnonada cada dia, doncs volem obrir una finestreta d'esperança per a la gent. Entonces la cançó té que imbuir unes ganes de viure i té que tindre un poc de relació amb els instruments tradicionals, per això vam buscar també una versió de xaranga, n'hi ha trompetes, n'hi ha instruments que sempre, en el tema de les bandes, que té molta tradició en el País Valencià, doncs crec que li anava molt bé. I és una cançó que s'ha de quedar molt, s'enganxa, perquè la gent quan escolta la música de xaranga, escolta la música alegre que arriba, pensa, ha arribat Compromís, ha arribat l'esperança de canvi, que és el que tot el món vol en aquests moments. El xoc que podem fer no només del coratge, del sinònim de coratge que és valentia, sinó també per la tradició que assumim i la història que assumim de moltíssimes èpoques que hem anat resistint fins a arribar així. I hem de recuperar València, evidentment, el cap i casal és importantíssim, és la peça clau per a poder recuperar el País Valencià i crec que és en València on ha de començar el canvi. L'àrea metropolitana de València és molt important perquè viu moltíssima població que el dia 24 de maig tindrà dret a vot, dret a posar la papereta en la urna i per això estem treballant. Bàsicament perquè tenim un objectiu comú, que és el d'un projecte de progrés per a la ciutat de Torrent, en aquest cas. I les sensibilitats són qüestions semàntiques moltes vegades, perquè quan ens asseiem a la taula per a fer les assemblees obertes que habitualment fem, no n'hi ha motius de dissensió en aquest sentit. És a dir, allò important, allò primordial, ho compartim, que és el fet de bastir entre tots un projecte de progrés, un projecte de futur per a la ciutat. I els valors del valencianisme, els valors de l'ecologia, això tots els partits ho representen d'alguna manera. Jo sempre he tingut contacte amb la política, perquè la política no és només la institució, sinó que també és moviments socials, associacions culturals en les que he treballat en aquest poble. Estan les teves cançons, la política? Les meves cançons, evidentment, he cantat sobre política, perquè la política al final ho és tot, i condiciona les nostres vides des del principi, però tenint en compte el que et dic, una volta obres el diari i veus la situació tràgica en la que ens trobem, hi ha un moment en què dius, estic fart d'explicar coses damunt de l'escenari, explicar la meva opinió i tot, però sempre des de dalt, per damunt del bé i del mal, quan en realitat jo el que vull és ajudar i posar el meu granet de graner. Per això vaig fer aquest pas endavant i vaig decidir a presentar-me a les primàries i per això estic ara mateix de candidat a l'alcaldia. Frescura, és a dir, al final una persona que està des de l'any 99 fins al 2015, o per exemple el cas de Jesús Ros, que és el candidat del PSOE, que va ser alcalde durant 17 anys, Amparo Folgado, que ja vivia de la política quan jo encara anava en bolquers, o per exemple els candidats que presenten els altres partits que ara mateix no tenen representació a l'Ajuntament, l'edat no és mala de per si, el que passa és que hi ha gent que s'acostuma, s'agafa, s'aferra a la seva cadira i viu la política com una forma de vida, quan per a mi no ho és en absolut. És a dir, si jo entro en política és de manera vocacional. Jo tinc la meva feina, que és la d'escriure cançons, és la de cantar cançons, i bé, vinc així per a durant un temps determinat posar el meu granet d'arena, però en el moment en què acabe el meu procés
me n'aniré una altra volta a fer el que sé fer i pel qual me guanyi la vida, no? Perquè una persona ha d'estar en política per a servir a la política, no per a servir-se, que és el que passa quan la gent acumula càrrecs o va acumulant anys i anys i anys de serveis, no? Que és el cas de tota la resta de candidats que n'hi ha ara mateix a Torrent. Indubtablement, si així ho vol la ciutadania, és una responsabilitat que agafaria amb gust. Crec que se necessita un canvi dràstic, no? en la gestió de l'Ajuntament de Torrent i, evidentment, ni Amparo Folgado ni Jesús Rosa estan en disposició de fer aquest canvi dràstic. Per tant, espero que la ciutadania legitime, no? la nostra candidatura donant-li un bon resultat i, evidentment, si em toca ser l'oposició, faré una oposició lleial per intentar canviar les coses i que Torrent siga millor ciutat de la que és en aquests moments. És l'objectiu que tinc i que té tota la llista que va darrere de mi. No? Les 33 persones que estan darrere de mi doncs, tenen els mateixos objectius. Te diré, jo penso que la cultura valenciana es troba en un dels millors moments de la seva història. És a dir, a nivell creatiu estem en un dels millors moments de sempre, perquè si veus la quantitat... En el cas de la música és el que jo més conec, no? Cada volta n'hi ha més artistes, cada volta n'hi ha més producció anual, cada volta n'hi ha una obertura del ventall estilístic més important, cada volta n'hi ha més concerts, més festivals, més segells discogràfics, més descàrregues, més reproduccions en streaming. Això implica que, cada volta n'hi ha més artistes que es dediquen professionalment a la música i dos, que cada volta n'hi ha més públic que consumeix cultura. El problema és la indústria, el problema és les ajudes o no ajudes, millor dit, que se li han donat des de les institucions. Les travetes o els pals a les rodes que s'han posat des de la Conselleria de Cultura i des de totes les institucions valencianes. Per tant, amb una miqueta de fe, creient i voluntat política en la cultura valenciana, crec que arribaríem a un nivell altíssim, que ja el tenim, però el que necessitem és aquest impuls institucional que pugui fer-nos competir amb altres cultures que tenen aquest impuls, ja sigui públic o privat, i que per tant ens deixa en una situació de discriminació negativa. Però el que et dic, a nivell artístic, a nivell creatiu, estem en un moment boníssim. No, bàsicament és com el PP fa moltes de les coses, és a dir, utilitza la bandera, s'embolcalla en la bandera, però després les qüestions fonamentals no les fa, és a dir, tens una persona que parla de defensar les senyes d'identitat com Rita Barberà, que és capaç de fer el ridícul en un discurs davant del seu públic, dels fallers, com si diguem. O, per exemple, a María José Català, que també s'embolica en la bandera i després diu que té el defecte de parlar valencià. Són moltíssimes coses, moltíssimes persones, o Fabra, president de la Generalitat, que fa el ridícul, però a més molt ridícul, llegint un text, que ja no estem parlant de que té que parlar naturalment. És trist no tindre un president que no parla les dues llengües oficials del país, sinó que damunt és que quan li diuen de llegir un text no sap fer-ho. Això és molt greu. Això vol dir que no tenen ningú tipus d'interès i que per a ells la cultura i la identitat és una cosa secundària, però el que passa és que saben que això dona boig i s'emboliquen la bandera cada cert temps, sobretot perquè ara mateix no tenen res més en què embolicar-se, és a dir, ja no tenen aquesta eufòria que tenien abans de la Fórmula 1, la Copa Amèrica, tot això ha desaparegut i per tant el que tenen és jo sempre dic que les senyes d'identitat per al PP haurien de ser això, la corrupció, Brugal, tot això, que és el que realment ha fet famós el País Valencià en els últims anys. Si algú pensa en la gestió que ha fet el Partit Popular de la Generalitat Valenciana i, per tant, del País Valencià, la gent què pensa ara mateix? L'aeroport de Castelló, la ciutat de les ciències caient-se a trossos, una sèrie de coses que s'han fet en els últims anys i que en el seu moment tenen com les vaques sagrades i després s'han donat compte que era un gegant amb peus de fang perquè no n'hi havia de forment ni un gra, i és la situació en la que estem, en la que tens grans continents, grans contenidors, però de contingut n'hi ha molt poquet.
En un país com el nostre és molta la importància que té, perquè al no tindre mitjans de comunicació públics, com és el cas de Canal 9 i Ràdio 9, que van ser liquidades, assassinades per el Partit Popular, doncs, com que la iniciativa privada, els mitjans privats, compten el que li interessen als anunciants contar, doncs una opció real de canvi, de transformació social com és Compromís, ha de fer-se un lloc a través del boca a orella o a través de les xarxes. I les xarxes, en aquest cas, són l'instrument, la ferramenta per a difondre unes idees que no arribarien a la ciutadania si no fora perquè nosaltres tenim Twitter, Facebook, Instagram, totes les xarxes que d'alguna manera donen l'opció de connectar directament sense intermediaris que serien els mitjans de comunicació públics i privats, amb els votants, amb les persones que realment volen aquest canvi. Podemos és una aposta d'una sèrie de gent que decideix també transformar la societat. Vull dir-te, al final són qüestions, com deia abans, cosmètiques, moltes vegades les que diferencien unes idees d'unes altres i que són unes sigles. Evidentment és una proposta que està monitoritzada des de Madrid i que té un component mediàtic importantíssim, és a dir, no tindria el múscul que té si no tinguera la campanya gratuïta que li fan mitjans de comunicació com La Sexta, per exemple. Però tot el que siga, el que et dic abans, tot el que siga exemplar el ventall ideològic en un Parlament és bona notícia perquè significa que n'hi ha pluralitat. I a més perquè crec que sí que ells tenen també clar que s'ha de fer un tall taxatiu amb les polítiques del Partit Popular i del Partit Socialista. A partir d'ahir, crec que l'esquerra s'ha d'entendre per a dotar a la Generalitat Valenciana d'un nou rumb que sigui realment, que estigui compromès amb el futur i que estigui compromès amb el progrés. Jo crec que no compartim massa electorat, és a dir, sí que compartim el tema de l'esquerra, però, per exemple, Podem no representa el valencianisme de cap de les maneres, fins i tot diria que avui mateix m'he donat compte que Podemos se presenta com Podemos Comunitat Valenciana quan el PSOE, que en realitat és més conservador a nivell ideològic que Podemos, sí que assumeix el País Valencià com a projecte de país, d'alguna manera. Evidentment, en totes les ets i els uts que pots trobar en això. Ells han intentat sumar vots per la dreta, és a dir, han intentat obrir tant el ventall estilístic que han desdibuixat un poquet el seu compromís polític amb les polítiques socials, amb l'esquerra. I això és el que ara mateix li està passant, que està perdent un poc la volada que havia aconseguit en detriment de ciutadans que està omplint aquest buit de regeneració política, però per la dreta. I per tant, li ocupa a Podemos el seu espai. I evidentment, Compromís porta moltíssim de temps treballant, moltíssim de temps compromès amb la regeneració política i amb la renovació democràtica i amb la radicalitat democràtica. I després, una cosa que sí que té Compromís és una presència importantíssima d'estructura, cosa que Podemos no té, perquè és un partit molt piramidal, a pesar del que diuen ser, perquè realment és Madrid qui mana i els cercles que hi acaten, i els cercles, per exemple, no han pogut presentar-se a les eleccions municipals per la seva pròpia voluntat, tot i que n'hi havia molta gent que volia fer-ho. En canvi, Compromís té ara mateix uns 300 regidors aproximadament en tot el país que demostren que nosaltres a nivell municipal estem fent les coses, estem gestionant, estem fent oposició des de fa molt de temps, i això ens consolida com a opció de govern, en aquest cas, i sobretot sabem que no som flor d'un dia, és a dir, que si de sobte les enquestes baixen i Podemos i Pablo Iglesias, per exemple, les coses que estan passant ara amb Monedero, que s'estan trencant per la cúspide i tal, doncs nosaltres sabem que això no ens va afectar, perquè tenim una quantitat de gent que és la que fa el partit. Els nostres governants, els nostres líders, al final són els que posen la cara, però sabem que no són ningú sense la base, que en aquest cas és molt important. Nosaltres que som un partit horitzontal.